que és Santa Eulàlia, el gran bisbe Sant Oleguer, que és Sant Ramon de Penyafort, model de misericòrdia. Esmento aquests perquè els tenim molt a la vora. Aquests, els que no esmento, ens ensenyen a ser cristians de dins i també cristians a fora de l'Església. No us resta res més a dir, sinó que us encomanem
a tu i al ramat del Senyor que se t'ha confiat, a la protecció de Santa Maria, Mare de Déu, amb el vell cant anomenat Virolai, que és cantat amb fervor, tot demanant a la venerada Verge Maria. Il·lumineu la catalana terra, guieu-nos cap al cel. Donant a Roma, prop de Sant Pere, el dia 16 del mes de novembre, de l'any del Senyor 2015, tercer del nostre pontificat. Signat Francesc, Papa. Benedim el Senyor.